El que és la confraria i els pescadors estaven molt separats geogràficament, o sigui, allà al centre del poble, que a part és difícil arribar-hi, accedir-hi, perquè és la zona antiga, i els pescadors aquí, el que es volia era unir les dues coses i que hi hagués més contacte entre confraria i pescadors. Llavors, fa 10 anys, es va començar a fer aquest projecte per poder fer una confraria nova aquí al port de Sitges, i al final l'Ajuntament de Sitges va donar uns diners que va costar moltíssim, però al final es va aconseguir i es va fer aquest mòdul que veieu aquí. És Sant Bartomeu, el patró de Sitges, el cartell de la festa major. Tireu aquí, veieu? Això és l'església, la platja de la Fragata, i ells, el seu lloc era aquest. I després pel Carme, traiem a la Mare de Déu del Carme a passejar. Si es meravellen molt, malament. Estan coses perquè... Ho vaig treure del magatzem, que estava allà amagat. Tanta feina. Llavors els pescadors estan allà al final, que és on anem ara, que tardem uns 5 minuts en arribar-hi, Aquestes coses... Treballar. Doncs el projecte Sèpia neix una mica d'una inquietud que hem tingut els pescadors artesanals de l'Escala i l'Estartit, que a l'hora d'anar a llevar ens trobem uns ous fixats en les nostres xarxes i ens van fer la pregunta de què passaria amb aquests ous un cop nosaltres els tornem a tirar a mar. I la resposta va ser que aquests ous es perdien. Aleshores, una mica aquesta inquietud ens va portar a buscar algú que ens pogués ajudar amb el tema científic, i vam trobar en Boris, que ens hem ajuntat per poder desenvolupar el que és el projecte Sèpia, que al final és donar més possibilitats de reproducció a les sèpies i calamars, que són espècies fonamentals a les nostres badies pels pescadors artesanals. Per un cantó creem aquest hàbitat temporal de reproducció amb els ramassos aquests de llentiscle, que li diem sapieres, i per l'altre cantó aquests ous que t'he dit que ens arrapaven els nostres arts de pesca, ara els agafem, en comptes de tirar-los a mar, els guardem a port, després els introduïm a dintre d'unes incubadores. Aquestes incubadores els aportem un altre cop a mar i allà aquest ou acaba de fer el seu evolutiu i acaben eclosionats, i els petits s'apropen a la badia, s'incorporen a la població de cefalòpodes. Amb això, per una, estem garantint que la reproducció de la sèpia calamar sigui més viable, i per l'altre cantó el que fem és una mica donar l'imatge d'aquest pescador artesanal que estem involucrats amb el nostre entorn, que intentem en el nostre dia millorar el nostre entorn. Amb què podem relacionar-ho amb el canvi climàtic? La sèpia no sabem si realment té un lligam amb això que estem fent amb el canvi climàtic o no, però el que sí que veig és que des del sector pesquer artesanal sí que es pot donar l'imatge d'això, que en el nostre dia a dia les persones podem millorar el nostre entorn, i en el cas del canvi climàtic segur que cada persona, si s'emporta aquest concepte a casa, a l'hora d'encendre una llum o tancar una aixeta o de consumir menys plàstics, segurament això podríem afavorir que el canvi climàtic no sigui una cosa tan potent. El Grup d'Acció Local Pesquer de la Costa Brava és una associació sense afany de lucre, formada sobretot per les confraries de pescadors del litoral gironí, amb entitats també públiques, i la nostra funció és dinamitzar el territori pesquer d'11 municipis que actualment tenen confraria de pescadors. Tenim 11 municipis distribuïts en 3 comarques, que són l'Alt Empordà, el Baix Empordà i la Selva, tots ells amb confraries de pescador, alguns amb subhasta i d'altres no, i representem més de 320 embarcacions, i la idea és fomentar la cohesió social en els territoris pesquers, donar valor als municipis pesquers, valoritzar el producte pesquer com a producte local de proximitat, i que la gent, el ciutadà, el conegui, el sàpiga reconèixer quan va a la botiga, poder manipular-lo, poder fer cuines, poder cuinar-lo, poder valoritzar-lo en aquest sentit. El que també pretenem és que el sector en els últims anys s'ha reduït dràsticament i volem que hi hagi incorporació de joves a la pesca, perquè lamentablement pot ser que en uns anys no tinguem prou barques per aconseguir pesca d'aquí. La idea d'aquesta associació, sobretot, és ser un pool, ser com un petit lobby local, que hi hagi entitats, i a més disposem de finançament del Fons Europeu Marítim i de la Pesca, per distribuir, en aquest cas, per aquest període, d'uns 2,8 milions en el territori,
És a dir, que financem projectes que diverses entitats dels municipis puguin presentar-nos a nosaltres i nosaltres valorem en base a una estratègia de desenvolupament local participatiu que vam aprovar l'any 2016. Som una entitat reconeguda per la Direcció General de Pesca del Departament d'Agricultura, Pesca i Ramaderia de la Generalitat de Catalunya i la nostra idea és repartir el màxim de finançament en el territori per valoritzar els municipis pesquers. En les darreres dècades hi ha moltes evidències de que hi ha alguns factors climàtics que han patit anomalies importants, com pot ser la temperatura, la pressió atmosfèrica, els règims de precipitacions, els aports de les aigües continentals, entre altres. I aquestes anomalies poden provocar efectes, alteracions en l'estructura i les dinàmiques poblacionals de les espècies i dels ecosistemes, i per tant poden tenir un impacte en la gestió pesquera important. Les espècies d'interès pesquer poden tenir des d'alteracions en la seva dinàmica poblacional natural fins a desplaçaments espaials o inclús l'aparició d'espècies no natives invasores pot afectar a les seves poblacions i, per tant, evidentment, a les captures pesqueres. En aquest context de canvi climàtic, aquest ha sigut un tema que ha atret molt l'atenció de la comunitat científica, l'estudi del canvi climàtic en general en els ecosistemes marins i focalitzat en el seu impacte en el sector pesquer. Llavors, en aquest context, el projecte CLIFISH, que és un projecte multidisciplinar coordinat conjuntament entre l'IEO, l'Institut Espanyol d'Oceanografia, la Universitat de les Illes Balears i l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona, del CSIC, coordina un projecte que té com a objectiu principal el de modelar, mitjançant la incorporació d'aquestes variables ambientals, models pesquers ja coneguts i desenvolupar-ne de nous, juntament amb variables fisicoquímiques més complexes dels mars, per intentar fer plans, conèixer una mica quines són les noves dinàmiques de les espècies d'interès pesquer i, a més, poder modelar el seu comportament per tal de fer prediccions a curt i mitjà plaç i inclús projeccions a més llarg plaç. Des de la Direcció General s'ha establert un nou sistema de gestió pesquera consistent en implicar totes les parts que tenen alguna cosa a dir, alguna cosa a dir en la gestió. És una gestió adaptativa, dia a dia es va valorant l'evolució de la pesquera i un grup d'experts que està basat en 4 àmbits, que són el sector pesquer implicat, les ONGs mediambientalistes com a segona part, després tenim els científics, especialistes en pesca, en temes pesquers, i després les administracions. Doncs tots 4 ens reunim i treballem amb normes de baix nivell, és a dir, normes molt bàsiques que permeten regular la pesca en temps real i amb una gestió que en diem adaptativa. Segons va evolucionant les captures, el mercat, les poblacions, doncs decidim com actuar. Si parlem del cranc blau, per exemple, el cranc blau és una espècie que prové de la costa dels Estats Units, del Golf de Mèxic. S'ha extès últimament de manera molt ràpida i molt violenta al delta de l'Ebre i està pujant per la costa catalana. Doncs hem establert uns sistemes de cogestió per tal de poder, més que gestionar-lo, és pescar-lo fins a equilibrar unes poblacions que no puguin danyar els ecosistemes propis d'aquí. És a dir, mantenir-lo dintre unes densitats de població que siguin acceptables. I el que estem fent és intentar que es comercialitzi de la millor manera possible. I la millor manera d'aconseguir-ho és ajuntar novament tots els actors implicats, ONGs, pescadors, científics, i entre tots prendre mesures que ens permetin aprendre millor, que concretament en aquest cas hi afegirem professionals i experts en comercialització. Aquest és possiblement el primer pla de gestió fet amb urgència, per això, per la necessitat de poder lluitar contra aquesta espècie que està entrant amb molta força i el que s'ha de fer és menjar-la perquè està molt ben valorada i l'únic que hem de fer és, entre altres coses, l'hem
donar a conèixer entre el consumidor.